connexió que has fet entre aquests materialismes que dius que no donen pas a una acció moral o una concepció de la moral, però tu no creus que és compatible la visió materialista determinista amb la creença de que hi ha una incertesa perquè hi ha ignorància i per tant, perquè una mica seria espinosa, no? Què passa? Que per la primera la, és compatible si realment un és... És compatible si un bueno, pensa que tot està causat, no. Però nosaltres desconeixem. I partim de la premissa que realment un creu que el determinisme hi és, aleshores sí. Seria una figura d'allò que deia, deia que la incertesa seria l'excepció, o sigui, una qüestió simplement temporal d'ignorància, sí. És a dir, que el grau de coneixement que tenim en l'actualitat, doncs tal, però que arribarà un moment, és la idea que portem d'Espinosa, doncs, i és la idea aquesta que la llibertat es basa en la ignorància, per exemple, els alumnes, sol dir des de l'exemple aquell, jo sé que la gent que té problemes de digerir productes làctics, a veure llet, doncs que tradicionalment s'ha plantejat una qüestió de gustos o opció personal i avui dia sabem clarament que és falta d'un enzim, la lactasa, diguem, per assimilar la lactosa i doncs en aquest sentit diguem, s'ha esvaït la idea d'incertesa o de llibertat i ha quedat com ha avançat el coneixement determinista. No? Però clar, aquí partim de que realment un cregui que tot es pot explicar totalment. El primer que s'hauria de discutir és que realment s'hauria de demostrar una mica amb l'existència de Déu, que haurien de demostrar l'existència són els creients. O sigui, el primer és que les persones que diuen no, no, això de que naixem, morim, no sabem com, no sé què, no sé què fer, la vida és complicada, no sé si demà les coses van dir... No, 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 això és un engany. És a dir, realment hi ha un determinisme en la vida humana. Seria de desitjar que fessin una mica diguem, una demostració de com realment és aquest determinisme, no? De forma clara. I d'altra banda, el cas d'Espinosa, igual per despatxar la mandra d'investigar a fons, no? Perquè aquests autors ja tan potents i tal, no? Però una vegada vaig llegir una observació del Zizek, que em va agradar molt. No? Zizek diu, el problema d'Espinosa és que tothom el pot fer seu. Aleshores, Espinosa, hi ha un Espinosa i un espiritualista, Déu sigui natural, però Déu també, la mentalitat moderna tendeix a oblidar, no? Hi ha un Espinosa materialista, hi ha un Espinosa defensor de la llibertat, un Espinosa defensor de la necessitat total pel mètode geomètric, no? En aquest sentit ja és una llàstima, diguem, potser no... Bé, segurament és ignorància meva, no? Però, home, no hi cal... Òbviament hi és l'aspecte aquest de la llibertat com a ignorància, simplement. És un plantejament, però repeteixo, jo crec que la premissa prèvia de que aleshores diguem el que s'ignora, que seria que hi ha una explicació, és el que primer hauríem de resoldre, sobretot les persones que defensen aquest determinisme, sigui biològic, sigui econòmic, sigui de mentalitat d'època, sigui d'educació, sigui de... Sí, jo voldria per algunes preguntes que han sortit per aquí és que aclareixis una mica, o sigui que donessis més matisos o diguessis més sobre el concepte aquest que has dit de seguretat relacionat amb paternitat. Tradicionalment la seguretat ha estat vehiculada o relacionada amb un estat de govern, no? Que tenia un exèrcit que defensava els interessos del poder dominat perquè eren aquells que manaven a la ciutat. A partir de la Revolució Francesa, com tu bé has assenyalat, la reivindicació de Robespierre és justament la popularització de la guerra nacional perquè es democratitzés l'exèrcit per defensar els drets, no? I les igualtats de tot el sistema republicà. I clar, ara, diguem-ne, actualment la seguretat, pues, sabem que s'ha tornat a l'estat de mercenari, no? És a dir, els exèrcits són de caràcter popular però de classes molt baixes, d'immigrants amb uns de països pues, que són acollits i que s'incorporen a l'exèrcit, el cas més evident de l'exèrcit americà,
I això és el concepte que tenim en general més establert quan pensem en seguretat, és la seguretat del ciutadà a través d'un estat dominant que són els sistemes democràtics amb una ideologia política liberal i un exèrcit, i la seguretat té un rol molt determinat. Llavors, com que, bueno, estava aquí amb alumnes a fer preguntes, m'agradaria que, jo crec que tu vas per una altra banda, i llavors que aclaressis aquesta idea de seguretat a la que tu estàs pensant. La seguretat també és seguretat social. Sí, per això. Hi ha una connotació tradicional d'origen polític, no? Però seguretat també és una xarxa de protecció, tot i que aquesta xarxa pública, diguem, sanitària, òbviament, sempre es pot buscar l'altre aspecte i dir que, com s'ha assenyalat a vegades, xarxa té la doble connotació. La xarxa té la protecció, però és un sistema de captura. Llavors, també es pot entrar aquí, ah, bueno, però el sistema de seguretat social és una manera, que es diu ara del Big Data, és una manera d'obtenir informació dels ciutadans. No? I quan estiguem tots ben bé amb la targeta sanitària i les malalties que tingui, això ho venem amb empreses privades, no? Quan es privatitzi del tot diguem, el sistema de sanitat i fotem el gran negoci, no? Però la lluita que tal, doncs la seguretat social és una excusa, una coartada doncs, per privatitzar i per tenir benefici i aleshores l'Estat, el poder, el que sigui, dominar més a Vilallur. Jo, òbviament, una mica jo suggerir les teves paraules, lògicament, jo aniria en el sentit, diguem, positiu, no? D'una persona, el que deia jo, la part aquesta material, no? Cos concret, amb unes necessitats, això és el pensament que jo deia abans, d'una mica postmodern, tal la idea aquesta del cos, no? Una cosa etèria, no? Com un camp d'immanència que diu Deleuze, però no té uns límits clars i que no hi ha uns desnivells clars, no? El cos sense òrgans, no? Un cos una mica que va estar molt bé amb la idea tradicional, no? Jeràrquica i única, no? Però que hi ha el perill d'això que s'acabi confonent i amb el no res, no? Això és assumint que sí que hi ha òrgans, també, encara que no es pugui explicar totalment l'origen del cos i no sé què, les potències del cos, el que sigui, però hi ha un cos amb unes característiques, no? Que en termes tradicionals seran necessitats o el que sigui, però són característiques concretes que a més no són només positives, com aquesta imatge del cos també representa aquesta habilitat, és un cos que es posa malalt, un cos que necessita ser cuidat a la infància, un cos que les persones quan es fan gran va perdent també autonomia, que no és només un cos desig, no? És l'imatge del cos desig, per entendre'ns el maig del 68, no? Aquesta de, no sé això, convulsions, no sé què, tal, que estic simplificant, però bé, no tant, tampoc, no tant. No? Aleshores, bueno, tenim aquestes característiques s'han de cuidar. Jo, aquestes característiques com la seguretat, diguem, de l'alimentació, seguretat, diguem, de tenir un sostre, o la seguretat, jo no sé, no, de salut, tornant una mica això de la seguretat sanitària o social o el que sigui, i aleshores dir que la seguretat, doncs, era reivindicable. Això sí, com a, que deia, òbviament, no com a tope, no? Sinó com allò de dir, ah, clar, no? Aquest és l'objectiu, això hi ha que es diu la piràmide Maslow, que és un típic equívoc, no? O sigui, allà sí que sembla que realment és la seguretat tal, però com a realment, tasques, els matisos aquí són molt importants, no? Aleshores, sí que ell posa que per sobre de la seguretat hi ha la motivació de llibertat, de creativitat, però sembla un luxe, un luxe afegit. El que és important és satisfer la seguretat i la resta, diguem, ja veurem. O sigui, a més, un pot ser creatiu, un pot investigar, un pot, a més, com vulguem dir, bueno, això, però el que és important és aquest nivell. No, no, òbviament, en aquest sentit, sinó en el sentit que Beba deia, Russell deia que ningú vol només sobreviure, tothom aspira a viure. La seguretat, òbviament la seguretat com a trampolí per una vida, diguem, conreant allò que diguem, ens plau més i sembla més propi dels éssers humans, no? Una vida més lliure, una vida més creativa, una vida diguem, no només de supervivència animal.
Però seria seguretat això, el sentit d'assegurar, que estiguin resoltes aquestes necessitats bàsiques. Bueno, a mi m'agrada molt les explicacions sobre el dinàmic, perquè a mi se'm fa molt evident que hi ha una lectura política molt actual de la idea aquesta, des del punt de vista de Lucreci. Us he explicat que en Lucreci ja no és només la desviació que permet la llibertat, sinó que és l'atzar el que domina, i que en tot cas les regularitats causals que nosaltres veiem en el món són contractes. Clar, a mi se m'acut que això ve a ser com una espècie de possibilitat de crear polítiques fundants. O sigui, polítiques constituïents noves. O sigui, en el moment en el qual aquests contractes, i la lectura te la feia inclús des de Maquiavel, des de la idea de fortuna i de virtut. No? En el moment en què aquests contractes deixen de ser vàlids, és natural que torni a l'atzar com a moment fundant per crear contractes nous i, per tant, per crear possibilitats materials noves de polítiques noves. I trobo que és una idea molt bella, molt interessant, una idea que trobo que és fascinant en el sentit de llegir la normalitat com una excepció a l'atzar i no a l'inrevés. He volgut sentar altres autors, perquè jo la lectura la faig des d'una altra banda, però des del que tu m'has dit, el que tu ens has explicat, ho he trobat molt d'allò molt... que té aquesta possibilitat política, o hauria de tindre la gent, la lectura que fa el Cresci, i crec que potser la mateixa lectura del Cresci, del Clinamen, ja va lligada a aquesta possibilitat política. A part del Cresci, el que he llegit, va llegir, el blog és gaire extens, una de les coses que crida l'atenció, a vegades es diu, simplement perquè s'ha perdut el que sigui, és que la dimensió moral com a tal no hi és. No? És a dir, hi ha unes prescripcions, no? És una mica jo que aquí he intentat, per dir-ho així, a partir d'aquest materialisme, diguem, assumir l'atzar com a dominant, però, una mica la línia que dius tu, doncs que apuntaria cap aquí, no? Apuntaria, jo m'atreviria més, no? Jo diria que la democràcia ben entesa és això. La seva identitat és aquella que no oblida mai el fons d'atzar que ens constitueix i això impedeix que algú s'hi posi de manera dogmàtica. A partir d'una acceptació del valor de la vida i que val la pena viure junts i que val la pena potenciar normes de convivència, però aquest plaer que jo deia d'alconatos d'expandir-nos, però evidentment assumint que és això, que no és resultat de tenir la veritat o que sigui i es té dret a imposar un altre, sinó assumint aquest atzar, aquesta incertesa, i per tant mai algú, i amb els seus interessos particulars o les seves lleis, té dret a imposar-ho com a veritat absoluta a una comunitat. No? La democràcia, tinc jo ben entesa, tindria aquests dos aspectes, però un cantó, una afirmació i que sentit Espinosa també és això, no? una actitud afirmativa d'alegria comporta generositat, ganes de compartir-ho i no ganes de tancar-se o ganes de dominar, d'imposar-se als altres. No? La democràcia té aquest aspecte d'afirmació, però afirmació assumint aquest fons d'atzar, que ningú té tota la veritat. Perquè si algú té tota la veritat, lògicament que sí que té dret a, diguem, a imposar-la, no? En canvi, aquesta fragilitat, assumir això, que tot és molt complicat, per dir-ho així, simplement això, que van les lleis, sempre el que diu Lucrecia de la naturalesa es pot dir de la vida social, sempre són contractes provisionals. Però ningú pot dir, això és la veritat definitiva, i l'accepteu o no l'accepteu, és des del que a mi em sembla, des dels que hem elaborat la llei, creiem que aquestes precaucions que acompanyen, diguem això, no? L'intent de no voler imposar i de creure que ningú té tot el que té. Perdó, jo afegiria quan queda la Maquiavel, és una cosa que fa poc que veig, m'agrada molt, la Maquiavel, que en les dècades dels discursos, les dècades de Tito Livi, diu que quan
persones es tornen dolents, tenen que tornar a la voluntat dels orígens. Quan parla de voluntat dels orígens no es refereix a la voluntat d'uns suposats orígens mítics, sinó jo crec que és una mica la voluntat del sistema, o sigui, quan el sistema funciona. No? És una discussió que ha de tenir. Què ha passat amb allò que ha passat amb el sistema de la transició? El sistema estava mal dissenyat o és que el sistema s'ha acabat pervertint? No? I aquesta voluntat dels orígens seria tornar una altra vegada al principi. No? Perquè ell diu, si va existir el sistema, és perquè el sistema era bo. Per tant, s'ha de tenir enrere. La novetat en política, que la vida avança i canvia la història i tal, és lògic que es tingui en compte, no? Però jo crec per finalitat també una mica molt que anem dient que realment la novetat en política, dit en forma negativa, està tot inventat, que ho dic així. Aleshores, el bon fonament de la democràcia tampoc no necessita que vingui algú en plan messiànic a descobrir el Mediterrani, per dir-ho així. Això, a part de les novetats oportunes, perquè la vida canvia i apareixen condicions noves de tecnologia, de situacions històriques, però bàsicament la convivència humana sempre ha estat el fet aquest de conviure junts amb ignorància. En aquest sentit, la fidelitat a l'origen, jo diria la fidelitat a la consciència de l'atzar, una imatge que a mi m'agrada molt, que és la imatge del número pi. O sigui, el número pi, per un cantó avança, però si avança és perquè hi ha una irracionalitat de fons. O sigui, el número pi, la sèrie del número pi, es va acumulant és perquè parteix d'un moment d'ignorància, d'incertesa, que permet justament anar fent noves propostes i tal, però sense oblidar mai que són decimals. És a dir, que no és una filera de números que avança, diguem, amb passos militars, per dir-ho així, no? La veritat que es va imposant, sinó doncs, a partir d'aquesta ignorància doncs, assumir-ho i, en la mesura del possible, fer propostes o el que sigui, però sense oblidar mai, crec jo, aquest fons de... I a més, hi ha tota una tradició, tota una política, tampoc no controlo gaire, però que és això, no? Intentar mostrar com la convivència a partir d'això, no d'una veritat, diguem, de la modernitat, de descobrir que el sistema democràtic racionalment és el millor i compartir-ho, com és racional, sinó com la millor forma de pensar políticament els caos, els antagonismes, el que és de complicat i difícil de guiar la conducta humana. I que la millor manera de torejar aquesta pluralitat de forces, d'actituds, d'interessos, doncs el millor que hem trobat, no el menys dolent, això és una imatge, trobo que és perillós, per dir-ho, la democràcia és el menys dolent, sinó que és el millor, assumint que som ignorants, que diguem, no controlem intel·lectualment la nostra existència i convivim, o hem de conviure, és el millor sistema possible. Jo realment faig aquesta mateixa lectura que tu, vull dir que més incert hi ha que els orígens. Sí. Que més incert hi ha que els orígens s'han de començar. Per tant, jo crec que la lectura és aquesta, és la mateixa que tu, no sé, sí. No, però aquesta incertesa és l'origen. Depèn com s'entén aquest tema. Bueno, la qüestió aquesta de la democràcia és que tu has utilitzat la metàfora del número pi, sí, d'acord, hi ha una certa retorialitat, però el número pi respon a l'estructura dels números reals. Si no hi hagués una estructura bàsica, no seria un número. Doncs estava pensant això de la democràcia, que efectivament, perquè es pugui parlar de democràcia, s'ha de comptar al mínim amb una mena de referència universal. Hi ha universals antropològics. Si no hi ha universals antropològics, la idea de democràcia perd tot sentit. Això ara simplement per matisar una miqueta aquesta idea de, diguem, la conformitat i el respecte de l'opinió de l'altre fins a un cert punt. Perquè no ho dic que hi hagi a nivell polític coses tan, diguem, tan determinístiques com serien els axiomes en matemàtiques. Però hi ha això que buscava Kant, d'alguna manera. Hi ha...